La plataforma Salvem lo Canalet ha entregat aquest dimecres a la delegació del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre més de 1.500 signatures en contra dels traçats proposats pel Departament de Política Territorial i Obres Públiques per a la variant de l'Eix de l'Ebre al seu pas pel Canalet de Jesús. Els veïns afectats han manifestat el seu rebuig tant al primer traçat com al segon, ja que afirmen que només desplaça la variant uns 500 metres de la seva traça inicial i, per tant, continua perjudicant el Canalet. Volem deixar molt clar que la proposta que ara ens han presentat tampoc no és la que nosaltres volíem, que nosaltres sempre havíem reivindicat el pas de la carretera molt més cap a l'oest, o sigui, molt més que per a dalt, i ara, al fin i al cap, l'únic que l'han fet és desviar-la uns 300-400 metres més a dalt, que això no va a cap lloc i perjudica igualment el territori del Canalet i, per tant, el territori de Jesús. En la carta adreçada al conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, que han entregat junt amb les signatures, la plataforma assegura que la variant de l'Eix de l'Ebre suposa una greu afectació per al terme municipal perquè suposa una barrera arquitectònica que partirà en dos el terme de Jesús, hipoteca totalment el futur creixement urbà de Jesús i produeix un gran impacte d'afectacions en les construccions i habitatges existents a la zona, la major part primeres residències. El president de la plataforma Salvem lo Canalet, Andrés Valentín, ha explicat que l'Ajuntament també ha rebutjat aquest segon traçat proposat per Carreteres i ha assegurat que donen suport al consistori en la posició que manté en la negociació amb la Generalitat. Amb tot, Valentí ha afirmat que continuen reivindicant que la carretera es faci el més a l'oest possible, cap al Xert a Sénia, perquè no afectaria tantes cases i no hi hauria segregacions de pous, i han reclamat a la Generalitat que reconsideri el seu plantejament i accepti negociar una solució. El missatge és que si ho estudien en tota la cura, ara ens consta ja que s'han pres algunes ja sobre el terreny, s'han pres ja persones, han pres bastant d'interès il·luminat, però voldríem que s'ho miressin en més detall i que vegessin l'inconvenient que és i les poques avantatges que ofereix el fer-ho per on ells proposen. Segons la plataforma, hi poden haver uns 300 veïns afectats. Amb tot, ha aclarit que és difícil comptabilitzar el nombre exacte perquè es considera que no només són afectats aquells veïns als quals els hi passa la carretera per sobre de la seva casa o la finca, sinó també aquells veïns que estan situats a 100 o 200 metres de la via. Així mateix, Valentín ha insistit que aquesta carretera no solucionarà els embotellaments que es formen als 4 camins en hores punta, ja que afirma que només l'utilitzaran aquells que fan un llarg recorregut i venen de lluny. Arran de la presentació de les signatures, el delegat del Govern a les Terres de l'Ebre, Lluís Salvador, ha assegurat que la Generalitat ha mantingut contactes de manera molt intensa amb l'Ajuntament de Tortosa durant els darrers mesos i que el Govern continua mantenint la voluntat de dialogar per millorar les propostes. Així mateix, s'ha mostrat confiat que durant aquest mes de març es publiqui l'estudi informatiu amb 3 propostes alternatives diferents. El Govern de la Generalitat continua mantenint la voluntat de dialogar, de negociar i d'intentar anar trobant i millorant les propostes que es posaran damunt de la taula i que esperem que durant aquest mes de març se formalitzi mitjançant un estudi informatiu i aquest estudi informatiu no és més que una nova eina per a continuar discutint, per a continuar parlant-ne i hi ha sobre una sèrie de propostes concretes i en diverses alternatives a partir de les quals se puguen anar recollint les diverses sensibilitats i prioritats al respecte. Salvador ha explicat que un cop s'hagi publicat l'estudi es recolliran al·legacions i posicionaments no només de l'Ajuntament de Tortosa, sinó també de l'Ajuntament de Roquetes, ja que també està absolutament implicat en aquesta infraestructura.